premi, no, a l'esforç de de tot el treball durant el confinament, de tot el que va significar eh treballar online amb l'artesa, tot tota tota la feina, no, tot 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 totes les hores i invertides en en el projecte significa això, el premi és com com si et pagaren, no, tot tot el treball. I ja el sac és una bossa que és, eh, està feta, els materials principals són eh, sacs de jute de comerç just, que venen des de Colòmbia i països que exporten cafè, i quan arriben així al camp es plenen de, de cultiu, no? d'armeles, garrofes, olives, i això combinat en cinturons de cotxes reciclats que vam agafar d'un desguàs de cotxes i tela de colxó, hem confeccionat una bolsa que pot ser bandolera, es pot penjar al quadre d'una bicicleta per aportar eh, eines de treball que pesen un poc i que són incòmodes a vegades de portar i a més es pot eh, fer motxilla també. Llavors és una bolsa que combina diverses funcionalitats. Aquesta bolsa la vaig confeccionar amb un artesà que es diu Josu Jiménez, que té un taller en Benifairó de les Valls, que és aquí un poble del costat de València, i també té una empresa que es diu Arpillera, que també treballa en els sacs de jute. I vam crear en seguida una connexió molt forta, ell va entendre perfectament el projecte, es va interessar molt i va, va intentar entendre i transmitir perfectament el que, que jo tenia en el cap, i bueno, va ser una, una meravella treballar en ell. Crec que és molt important eh, saber combinar els treballs artesanals i, i, i tot el que ve de, de, de fa temps, no? tota aquesta artesania en la nova indústria i, i, les noves tecnologies que al final estem aprenent els nous estudiants. Els projectes es van desenvolupar en una assignatura del, de la carrera que es diu Taller de Models i Prototips i es va fer al principi una exposició que es diu RDS9, que es fa tots els anys. Aleshores es van seleccionar alguns projectes finalistes i, i es va fer aquesta exposició al Centre d'Artesania. Més tard, bueno, ja després d'aquesta exposició, eh, es va fer sempre, tots els anys es fan els premis d'artesania i es, pot el, es poden presentar projectes. I jo vaig presentar el meu, bueno, en intenció simplement de, de veure què passava, però jo no tenia ninguna expectativa. va començar sent un prototip, que és el que està exposat ara al centre d'artesania i el que ha sigut premiat, però clar, al ser un prototip sempre hi ha coses i sempre hi ha detalls que es poden millorar i que jo com a dissenyadora i José com a artesà sempre tenim això aquestes ganes no, de millorar-ho. Entonces ara estem eh, produint una sèrie, una tirada d'uns 10 o, o, 15 productes finals per a poder-los poder vendre'ls a, poder vendre a, qui, a qui li agrada i estigui interessat.